Són 8:45 del matí i estem a Venècia, a dalt del campanile de San Giorgio. Petita illa, hem vingut aquí amb la guia a primera hora perquè no hi havia ningú, així es podem veure tot l'ambient que hi ha des d'aquí dalt. Són els vaixells que no paren, aquí la plaça Sant Marcos ja està tot bé, allà on dona la vista. Salvador, baixem? Sí, voy.